Ja no fas guàrdia, ja està. Bona tarda a tothom. Benvinguts, moltes gràcies per ser aquí. Gràcies especials altre cop al nostre conseller d'Educació i Memòria. Està molt bé aquest conjunt, eh? Manel Castaño. I avui fent, diguéssim, l'últim acte que hem coproduït amb l'Arxiu Històric, per aquestes jornades que no depèn del paper, sobretot. I al final us explicaré que al setembre ens hem de tornar a veure, al setembre-octubre, no, Jordi? Molt important. Bé, doncs, pel que fa a Òmnium, ja fins després del mes de setembre, diguéssim que els nostres actes acaben amb el d'avui de la Neus. Penso que és un tema que s'ha tractat molt poc. Enguany hem dedicat els esforços a temes poc freqüents, no?, de la setmana passada, sobre aquest pas pels Pirineus dels jueus i de moltíssima altra gent, com vam poder veure. I també, doncs, avui, els nens desapareguts. Perquè, encara que ens sembla que això només va passar a l'Argentina, doncs, encara que sembla que això només va passar a l'Argentina, no va ser només a l'Argentina, sinó que és un fet execrable que ha passat en moltes altres dictadures. Avui tenim per parlar d'aquest tema, doncs, a la Neus Roig, que és antropòloga, per tant, companya de, no d'estudis, però sí d'educació. I ella és també doctora en antropologia i va dedicar la seva tesi a l'estructura política, social i religiosa que va permetre fomentar aquesta usurpació, aquesta desaparició forçada de criatures a l'estat espanyol i que, apunteu les dates, entre el 38 i el 96, 1946, es compta que n'hi va haver uns 300.000, no, Neus? A mi em fa feredat això del 96, perquè el 38 dius, home, però el 96, mare de Déu. Aquesta investigació seva va portar després a plasmar-se en aquest llibre, No llores que vas a ser feliz, que ja us explicareu per què del títol. És una cosa que posàvem en una mena, ja m'avanço, en una mena de cartes impreses que enviaven a les mares. Les mares feien veure que enviaven als nens, perdó. És a dir, això no ho és, que vas a ser feliç, i tant que sí. Ella forma part de la Càtedra Interuniversitària de Memòria Democràtica de la Comunitat Valenciana i presideix l'Observatori de Desaparicions Forçades de Menors. Però el més important és que aquest observatori va promoure la llei catalana que ha ajudat que moltes famílies, com la llei 16-2020, puguin recuperar aquestes criatures perdudes. I penso que s'ha de conèixer, perquè jo quan vaig conèixer la Neus no en sabia res d'aquesta llei tampoc, i no deixes de sorprendre't encara del recorregut dels camins que hem de fer després d'haver patit la dictadura de 40 anys que hem patit i que encara en queden restes evidentíssimes. Ella també li agrada escriure i participa, va quedar finalista amb el llibre La Setmana Negra de Gijón el 2019. També sovint va anar a Sitges amb una trobada també d'escriptors de novel·la negra i l'Observatori que ella presideix, va rebre aquí a Tarragona el Premi Ones Mediterrània el 2020. I també Dones Republicanes de Tarragona li van concedir el Premi Montserrat Bertran 2021, el Dia de la Dona. I aquest any han fet també uns punts de llibre que corrien per aquí una mica per fer difusió de tot el tema. A la Neus, doncs, que per resumir li agrada molt divulgar, donar a conèixer fets, jo li agraeixo molt els descobriments que m'ha fet des que la vaig conèixer ara fa un any al Fòrum de Bonavista, que va ser qui va iniciar aquestes conferències que ella fa per donar a conèixer el tema. I penso que segurament moltes famílies, molts pares i moltes mares li deuen estar ben agraïts per la tasca feta. I si no, doncs els hi ha de dir que sí que ho hem de fer, perquè realment és un tema molt frapant i molt realment
molt fort a les alçades que estem, encara anem intentant descobrir fills perduts, desapareguts i el que trobarem. Crec que a més a més avui ella es concentrarà una mica en fets tarragonins, no? Anirem parlant i jo i el que faig, perquè si no faré encara alguna cosa, doncs és parlant bé del micro i endavant. Doncs gràcies. Moltes gràcies, Esther. Em sentiu? Sí, s'ha sentit. Molt bona tarda i molt benvinguts. I per mi és un honor estar aquí i poder divulgar doncs, aquí a Tarragona un fet que, com ha dit l'Esther, doncs, és conegut, però possiblement s'ha de conèixer molt més i es té que divulgar molt, molt més. Aquesta fotografia inicial que us he posat és una recreació que es va fer sobre el trasllat de les dones que estaven empresonades, o sigui, quan les detenien i les portaven conjuntament amb els homes a la presó de Pilats. I d'aquí les van traslladar al convent de les Oblates, que està al carrer aquest del... on està... al carrer de Sant Lluís, això mateix. I doncs les van traslladar a el que és el convent de les Oblates. Per tant, la primera etapa, o sigui, jo sempre divideixo en tres etapes molt concretes els fets que van succeir. La primera etapa sempre la centrem des de l'any 38 a l'any 52. Per què a l'any 38? Perquè l'any 38 és quan Franco crida, fa vindre de l'Alemanya nazi amb un personatge, jo li dic personatge perquè per definir-lo d'alguna manera, que és el coronel Antonio Vallejo Nájera. Aquest senyor havia estat estudiant amb unes institucions que s'havien creat a Alemanya amb les canolles voluntàriament que fossin roses i guapes, havien de ser roses i guapes, i a més de la coneguda de raça ària per part del pare. Llavors, quan s'adonaven aquestes circumstàncies, elles anaven voluntàriament a quedar embarassades de soldats de l'SS. Llavors, com que Hitler tenia la teoria de la perfecció de la raça, segons la teoria de Darwin, i també amb la teoria de Freud s'arribava a la conclusió de que no tenim memòria fins a partir dels 3 anys, doncs deixaven que la mare estés amb la criatura, la cuidés, la lletés, estés amb la criatura fins als 3 anys i als 3 anys la retiraven i la passaven a una família de raça àvia si ella no se la volia quedar. La mare, si se la volia quedar, li donaven un subsidi i continuava doncs, cuidant la criatura. Però si pel contrari decidia que no, que la donava i que ella tornava a quedar embarassada una altra vegada, doncs tornava a començar el procés dels 3 anys. Aquest senyor estava fent aquest estudi, el crida Franco i el fa vindre cap a Espanya. I es troba en la circumstància de que a les presons de dones, doncs algunes entraven embarassades, altres entraven en criatures petites i altres es trobaven amb la circumstància de que les violaven a les mateixes presons i per tant quedaven embarassades a la presó. Aquestes criatures el que es feia era deixar-les morir o matar-les davant de la mare per fer-la patir. Quan arriba Vallejo Nájera amb unes idees ultracatòliques, diu no matem a les criatures perquè Espanya s'està despoblant, no tenim gent jove i per tant anem a fer un estudi de veure aquestes dones si són aptes per criar els seus fills. I el primer estudi que fa el fa a la presó de Màlaga. A la presó de Màlaga ell arriba a la conclusió de que la dona republicana és pròxima a l'animalisme i no està capacitada per criar les seves criatures. I que per tant s'ha d'aplicar la mateixa teoria que es fa a Alemanya, que es pot deixar la criatura fins als 3 anys i a partir dels 3 anys retirar-los i passar-los en famílies de gent. Tot aquest estudi comença a finals de l'any 37, però tot això se comença a aplicar a partir de l'any 38. Per un altre costat també tenim que tota la zona republicana van posar nens identificats amb vaixells per treure'ls d'Espanya que no patissin la guerra, amb la intenció de que quan acabés la guerra els poguessin retornar.
El jutge Garzón, l'auto que va fer el 2005, va quantificar que aquests nens que van sortir d'Espanya i que no van tornar són uns 34.000. O sigui, això perquè us aneu posant una mica en context de com anem. Bé, aquí tenim una fotografia que són els avis del Joan Ramon. Ell em va permetre que jo estudiés aquí a Tarragona la història de la seva àvia, perquè ens trobàvem en la situació de que quan vas als arxius et diuen que si no ets un familiar directe no pots, que tens que demanar permís al jutge, i a més, com que jo estava fent una tesi doctoral, doncs em van aplicar la llei de protecció de dades i em va dir que pots treure estadístiques, però no pots fer res més. Bé, l'àvia del Joan Ramon era una senyora de Reus que la van traslladar, o sigui, la van detindre i la van portar a Tarragona. Amb ella i el seu marit, els dos. Amb ell el van fusellar a la muntanya de l'Oliva el 17 de novembre del 39. I amb permís del Joan Ramon vaig a dir la frase que la monja li diu la nit abans a la seva dona. Li diu, vete a dormir i reza, porque mañana cuando te levantes serás viuda. I això els hi deien a totes a les que els marits el dia següent els fusellaven. Amb ell li van deixar paper i polígraf amb la intenció de que pogués escriure una carta per despedir-se de la dona i dels fills. Quan aquesta parella entren a ella Pilats i ella les Oblates, tenen quatre criatures. El Ramon, que tenia 6 anys, la Maria, que en tenia 5, la Juanita, que en tenia 4, i la Rosa, que en tenia 3. Aquestes criatures, els dos grans, queden amb la família materna i paterna, però les dues petites, la Juanita la porten en un convent de monges a Vitòria i a la Rosa la porten en un convent de monges a València. Com us podeu imaginar, i ja ho veieu, que la Rosa està ingressada a les Oblates fins a l'any 41, que és quan tanquen la presó de les Oblates i totes les dones les traslladen a les Corts de Barcelona, i les dones estan empresonades fins a l'any 52. Per això jo quantifico aquesta etapa del 38 al 52, perquè a partir del 52 és quan les poques dones que quedaven empresonades ja les van deixar sortir. La condició per deixar-la sortir és que si hubieran vuelto catòliques, fueran a missa diària, o sigui, els creen una sèrie de paràmetres, no? Perquè, per poder demostrar que són mujeres de bien i que criaran els hijos. Com us podeu imaginar, quan surt la Rosa del convent de les Corts de Barcelona, la família ja no la pot tornar a reestructurar. O sigui, cada fill ja ha fet la vida pel seu costat, ja són tots majors d'edat, per tant és impossible reconstruir aquesta família. Jo us he posat com a exemple la Rosa, però no va ser només la Rosa, van ser totes les dones que van patir la situació de les Oblates. També va haver-hi una altra circumstància, que als pocs dies d'estar empresonades van arribar de Madrid uns trens procedents de la prisió de madres lactantes de Madrid, de la de Ventas de Madrid. Aquestes dones, algunes arribaven amb criatures, altres van arribar embarassades. Van arribar en diferents circumstàncies, però moltes d'elles embarassades. No sabem quants nens van arribar, a mi és un estudi que m'encantaria fer, o sigui, quantes dones van arribar, quantes dones van estar empresonades a les Oblates i quantes van sobreviure i quantes van arribar a les Corts de Barcelona i quantes van sortir de les Corts de Barcelona, no? Tot aquest estudi, com que no és un tema que a mi inicialment per la investigació que jo estava fent era de vital importància, perquè estem parlant de, tot i que és molt important, però estem parlant d'un passat que la majoria de persones ja no hi són, doncs clar, és un tema que toca més en memòria que el que estem portant en aquell moment. I per tant és un tema que considero que està pendent de fer. Aquest és el Vallejo Nacional, el que us dic. A les dones que empresonaven sempre els hi rapaven el cap. Un dels motius que deien per rapar el seu cap era perquè no cogieren piojos.
però la realitat era que era per humillar-les i per pejar-les com podien. Els hi donaven oli de resí, els hi feien totes les barbaritats que us podeu imaginar, a part de matar-los de vegades els fills davant d'elles o retirar-los els fills quan tenien una edat propera als 3 anys. Aquí a les Oblates de Tarragona, una de les coses que van fer va ser que, clar, de la presó de Ventes van arribar dones que estaven malaltes. Totes, segons l'entrada a la presó, totes eren prostitutes. Totes eren prostitutes, després se sap que no ho eren. Però l'entrada que van fer és que totes les mujeres que vinieron de Madrid eren prostitutes. Bé, aquestes dones, algunes van arribar malaltes i l'únic metge que les visitava era el doctor Albeu. I les que venien en sífilis les curaven amb una... Bueno, les curaven, els donaven una medicació que es deia bismuto. Amb el bismuto era l'única cosa que les curaven. Quan es posaven molt malaltes, les portaven a Santa Tecla i quan havien de parir també parien de beneficència a Santa Tecla i sempre baix la supervisió del doctor Leu. Llavors, jo tota aquesta investigació, tota aquesta informació la tinc gràcies al senyor Josep Requesens, que és el que va ser alcalde de Montblanc i que ell havia fet la mília capitania de Barcelona i per tant ell havia vist els consells de guerra que s'havien fet, tot, que del que deia a el que realment passava, doncs del que escrivien, el que passava moltes vegades no tenia res que veure. Per exemple, a l'avi del Joan Ramon el certificat de defunció posa hemorragia interna, quan realment el que li van fer va ser fusellar-lo. Se'n van donar compte de que era més fàcil mantindre les dones amb passec i una mica d'aigua que buscar llet per les criatures. Aquí a Tarragona, a les Oblates, destinaven una pesseta i mitja diària per l'alimentació de la mare. I teòricament, com que ja produïa aliment, doncs ja podia alletar els seus fills. Però quan les famílies, perquè els dimecres deixaven que les visitessin la família, si les famílies els hi portaven algun tipus de menjar, primer els hi batitzaven, els hi prenien el que fos, però d'aquesta pesseta i mitja que havien de destinar per l'alimentació d'aquesta mare, retallaven el que havia portat la família de fora. Per tant, menjaven diferent, pot ser que mengessin una mica millor, però tampoc menjaven massa bé, perquè tot el que els portava la família, que la família es pensava que s'ho menjaven, doncs no era així. D'aquesta pesseta i mitja, doncs, pel dematí els donaven un cafè, una aigua bruta amb una mica de llet i passec, i pel migdia i per la nit els feien un caldo, doncs, d'ossos de vedella i s'alimentaven com podien. Aquí a les Oblates també hi va haver una situació que és que quan consideraven les monges que es portaven malament, les mullaven, o sigui, les treien al pati i amb una manguera les arruixaven amb aigua freda. Això els hi feien igual si era hivern com si era estiu. I al final van acabar construint unes garites de 2 metres d'alt per 1 metre quadrat, o sigui, metro per metro per metro per metro, i les posaven dins, fins que se'ls hi passava. Això vol dir que amb el temps que estaven allà dins mullades, ni podien alletar la criatura, ni la podien canviar, ni podien fer res. Per tant, imagineu-vos quina angoixa havia de passar aquelles dones tancades allà dins amb 1 metre quadrat, tancades per 2 metres d'alt. I de tant en quant, arruixades i cridaven fins que les monges decidien, doncs igual hi podien estar un dia que dos, que el que decidissin. Les que es van fer, les que van vindre tuberculoses o van agafar la tuberculosi, als anys 40 ja se les van aportar cap a València, cap a la presó de Porticelli, crec que es diu. I a l'any 41 ja les van traslladar totes a les Corts de Barcelona. Amb aquest trasllat a les Corts hi anaven 17 criatures. Quantes en van quedar aquí, què va passar, tot això, és, ja us dic, és un maó que tenim que obrir encara.
A nivell estatal se van crear dues lleis importants. Dic importants perquè aquestes lleis no es van derogar fins al govern de Felipe González, per tant estem parlant ja dels 80. La primera és de 30 de març de 1940, que jo li faig el resum antropològic del que diu la llei. O sigui, la llei és molt més extensa, però jo vaig agafar doncs, allò que vaig veure com ho aplicaven. Que diu que les recluses tindran dret a alletar els seus fills i a tenir-les a les presons o a la seva companyia fins que compleixin l'edat de 3 anys. Però la llei de 4 de desembre del 41 permet, i cuidado amb aquesta llei, permet destruir la documentació de registre civil referent al naixement, si és que en tenien, i substituir-la per una nova filiació. Per tant, estem davant d'una situació en la que si un nen o una nena havia entrat a la presó de la seva mare, que es posava per casa l'any 39 o l'any 40, i aquesta criatura anava documentada, doncs aquesta criatura se li destruïa la documentació que hi havia i se n'hi creava una nova. Per tant, quan estem parlant d'aquestes èpoques, ens podem trobar amb criatures que estiguessin registrades en 3 anys posteriors al naixement. Amb això ens hi hem arribat a trobar que una persona que es pensa que és de l'any 39, doncs a la millor és del 36. Hi ha una noia, bueno, una senyora al sud de França, que per totes les pesquisses que ella ha pogut fer és nascuda a la presó de Córdoba. Però quan demana a l'estat espanyol que li busqui la seva identitat, li contesten que no tenen registres i que no li poden fer. I està lluitant des de França en 70 i escaig d'anys per aconseguir la seva identitat i m'imagino, i ho dic així, o sigui, morirà sense saber-la. Aquesta senyora és l'Antònia Rulló Filella, ella escrivia el diari, era filla de Reus també, i va estar a la presó de les Oblates. I va escriure un diari que la doctora Carme Puyol Torres va publicar a través de la URB, baix el títol de la sala llarga. Si el podeu aconseguir, val la pena llegir-lo. Però en el que és l'etapa del llibre, ella posa: ara necessito parlar i amb qui millor que amb mi mateixa. Vull consignar fets per recordar-me de persones, perquè sé que tot això, si no m'ho explico a mi mateixa, quan estigui al carrer oblidaré i em farà mal. Sí, perdré la memòria d'aquestes dones, d'aquestes noies, d'aquestes companyes que, sense conèixer-nos abans, ens han fet germanes amb la desgràcia. O sigui, imagineu-vos quin patiment havien d'estar passant aquestes dones. A la presó de les Oblates se calcula que hi van haver-hi més de 600 dones empresonades. El conveni ja sabeu les dimensions que té. O sigui, en quines condicions van viure és infernal. I aquesta és la dignificació que ha fet Tarragona, que realment ho ha fet molt bé, que és a la fossa del cementiri on estan enterrades les persones que van ser afusellades. Hi ha constància de que hi va haver-hi una dona que va ser afusellada. Però la pregunta que a mi em sorgeix és: quantes persones van morir a causa de malaltia i gana a les presons? I quants nadons van morir i quants hi ha enterrats? Perquè aquesta informació no la tenim. Jo almenys no la tinc. Bé, la segona etapa. A la segona etapa ja estem, que hem passat aquesta postguerra tan dura. A l'any 53 ja s'acaben les cartelles de racionament, ja comencem a tindre, que es comencen ja a començar a obrir una mica de cara a l'estranger que Franco està fent les coses bé. Assigna el primer concordat amb la Santa Seu, que en aquell moment els que estaven donant, o sigui els mestres que havien donat classes, els mestres republicans, doncs la majoria ja els havien fusellat, i per tant els que estaven donant classes a les criatures eren els FDCs i militars, i bé, qui sabia llegir i escriure, perteneciendo al règimen, doncs el deixaven que donés classe. I a partir d'aquí és quan tot el control
del que són els hospitals, els col·legis i la societat en general passa a mans de l'Església. Els que teniu una edat, no tant com jo, però que teniu, heu conegut l'època franquista, suposo que teniu la imatge de Franco entrando bajo palio en les iglesias i nombrant ell els bisbes, o sigui, tenia la potestat de nombrar els bisbes. La llei de 20 de desembre de 1952 es crea una organització, es creen tres patronats importants: el Patronato de la Mujer, el Patronato de San Pablo i el Patronato de la Merced. El Patronato de la Merced és el que havia de controlar a los presos i a les famílies de los presos. Amb unes persones, totes pròximes a Acció Catòlica, que es deien visitadores familiars. Les visitadores familiars són les que anaven a casa dels empresonats, que encara hi havia, dels homes empresonats que encara hi havia, o de les dones que havien estat empresonades, per a veure si complien con los preceptos marcados por la Iglesia Católica. Llavors, aquestes senyores visitaven i feien un informe dient si ho estan fent bé o no. Si no ho feien bé, aquests nens eren retirats i començaven a passar totes aquelles coses que passaven durant la dictadura. El Patronato de San Pablo, aquest també el recordareu, aquelles files de nens que sempre ens ensenyen fent gimnàs tots vestidets de blanc, doncs aquell era el Patronato de San Pablo. El Patronato de San Pablo és on anaven a parar tots els huerfanitos espanyols per ser educats. I per tant, d'alguna manera, doncs també baix a l'hospici de l'Estat i de l'Església. Però el patronat que ens afecta directament als que treballem el tema de la desaparició forçada de menors és el Patronato de Protección a la Mujer. Aquest estava organitzat com un organisme autònom dins del Ministeri de Justícia i amb entitat jurídica pròpia. Per tant, aquí és on paraven totes les noies embarassades, solteres, o aquelles noies que algú deia que no complia amb els preceptes que se li marcaven. Hi havia ingressos per motius tal com le gusta pintarse los labios, se va de guateque con su hermana, no obedece a les órdenes que se le dan. I, per tant, això era un motiu de detindre-les. Quan ja veien que estaven embarassades o no, perquè se'ls notava, doncs les portaven a Madrid, amb aquest centre que teniu aquí, que aquesta fotografia és actual, o sigui, està tal qual, i el que els feien era un reconeixement. Llavors, un reconeixement ginecològic. I les classificaven per enteres i no enteres. Les enteres eren les que eren verges i, per tant, anaven al que eren els reformatoris, i les que no eren enteres paraven a les maternitats. En el cas de Madrid hi havia una maternitat molt significativa, que és la maternitat de Peña Grande de Madrid, i és la maternitat que li dona nom a Madrid. El No llores que vas a ser feliz era una carta que teòricament deixaven les mares que abandonaven a la criatura, i que la carta diu no llores que vas a ser feliz, i va dient jo no em cuidaré de tu perquè no t'estimo, ni per diners ni perquè els meus pares no vulguin que et tinguis, sinó perquè jo no t'estimo i tindràs uns pares que t'estimaran més que jo. Quan jo estava fent la tesis doctoral, clar, estava enterada de tot el que havia passat a Peña Grande, avui en dia és un institut públic, és l'Institut Newton de Madrid, es pot visitar, a més a més són molt amables i tenen, o sigui, tenen aquella part com una identitat de memòria de que allò s'ha de saber el que va passar allà dintre. I, doncs estava fent la investigació de tesis i estava parlant amb un noi adoptat i li vaig dir que és que Peña Grande, estic investigant lo de Peña Grande, em va dir no cal que busquis perquè hi ha una carta, ens deixaven una carta, les mares ens deixaven una carta.
I jo quan vaig veure aquella carta vaig dir, això no hi ha cap dona embarassada que sigui capaç d'escriure amb aquesta crueltat. I menys amb vers i amb màquina d'escriure. I a més em va cridar molt l'atenció perquè vaig posar la fetge i punts suspensius. I en el cas d'aquest noi hi havia un garabat. Hi havia un, o sigui, no s'identificava ni com a signatura ni com a res. I parlant amb altres persones de Peñagrande, heu sentit parlar de la carta i em diuen sí. I en un mes vaig tindre tres cartes. Però la sorpresa va ser, quan el llibre va sortir, es va posar en contacte amb mi una noia de l'any 82, de la clínica La Milagrosa de Madrid. O sigui, no tenia res que veure ja ni amb la repressió franquista ni amb res. I em diu, els meus pares tenen la carta. I com han de tindre la carta? Diu, sí. Els meus pares els hi van donar un sobre i li van dir, però si alguna vegada et pregunta vas de la compra. Any 82, la mateixa carta que s'entregava a Peñagrande. O sigui, imagineu-vos del que estem parlant. Bé, la finalitat del patronat de la mujer era vetllar per la moralitat pública de la dona. Això és un donatiu de l'any 53, Maternitat de Barcelona. Una parella que volen adoptar una nena i ja a l'any 53 va costar 2.000 pessetes. O sigui, això de que les adopcions són gratis, en aquest país ho són ara, però en el moment en què passa a mans de l'Església tot el tema de poder decidir, perquè les adopcions a Espanya, ara us ho explicaré, però són privades fins a l'any 87, cada vegada que algú volia una criatura li feien donar un donatiu. Quina finalitat tenia el donatiu? Pues ayudar a los pobrecitos huerfanitos, a los que están aquí, a las pobrecitas monjas, les monges tenien sou, les entitats on estaven, les instal·lacions on les estaven, les pagava l'Estat, per tant, els pobrecitos o orfanitos són els que no menjaven el que els hi tocava menjar, per dir-ho d'alguna manera. Però elles vivien molt bé i una de les maneres que us ho puc demostrar és amb aquest donatiu d'un carrer. Maternitat de Barcelona està treballant molt bé. Maternitat de Barcelona va signar un conveni el 2012, desembre del 2012, amb Diputació de Barcelona i en aquest moment porten entregades més de 2.500 identitats. O sigui, és la institució a nivell d'Espanya que està treballant millor. Estan ajudant en tot el que se'ls demana. O sigui, així com us dic el que és incorrecte, també us dic que els funcionaris d'avui en dia, o sigui, fantàstics. L'adoctrinament de ser bona dona, o sigui, bona esposa, la seva única prioritat era parir fills. I a falta de l'embaràs, doncs comença la compra-venta de nadons. Aquí ens estem situant a finals dels 50, principis dels 60. Tots us en recordareu de tot el que són els plans de desenvolupament, els polígonos industrials. Els polígonos industrials és a través de tot el plan Marshall que ens comencen a arribar diners a Espanya i tota l'apertura que fa Espanya cap a fora i a partir d'aquí Franco, com que ja no volia més perquè Espanya estava sotmesa a la pobresa, doncs crea un govern especial que la majoria de ministres eren de l'Opus Dei i són els ministres del grup de los tecnòcrates que els hi deien. Bé, doncs aquests tecnòcrates són els que creen el carnet de família nombrosa, que volia dir que la família que tenia més de 5 fills se'ls donava premis i per tant, o sigui, la finalitat de la dona a partir de finals dels 50, fins als finals dels 50 era sobreviure, però a partir dels 50 la seva única finalitat era parir i per tant ser una bona esposa. Quan vaig trobar aquest fulletó em va fer molta gràcia perquè, bueno, gràcia entre cometes, la guia de la bona esposa, 11 regles para mantener a tu marido feliz. I una d'elles diu, no te quejes si llega tarde, la veu, si va a divertirse sin ti, o si no llegan toda la noche, trata de entender su mundo de compromisos.
I la 11, no te quejes, no nos atures con problemes insignificants. O sigui, les 11 regles són així, si tingues la casa neta, estigues sempre disponible, o sigui, són impressionants. Què passa? Que com que per un costat Franco promovia el naixement de nens, però per l'altre costat hi havia famílies que no podien doncs, reproduir-se, per dir-ho d'alguna manera, doncs clar, com que amb aquestes institucions, Maternitat de Barcelona, els convents de València, Peña Grande de Madrid, hi havia criatures disponibles, doncs van començar a que una criatura tenia un valor econòmic. Però va arribar un moment en què se'n van donar compte que encara podien millorar encara més el sistema. I el sistema el van millorar amb els fingiments de part, o sigui d'embaràs, en coixins, les senyores es posaven coixins, anaven fent créixer el coixí i per tant fingien davant de la família un coixí. I aquestes criatures es registraven com a biològiques de la mare que estava embarassada de bitllets, per dir-ho d'alguna manera. És que clar, és una mica així. Una altra de les coses que es feien era que se'ls hi aplicava una malaltia. Hi ha una malaltia que se'n diu distòcia social. Fixem que no hi tapen nom, perquè a més, o sigui, la senyora es diu Reyes Sánchez, per tant, té un número d'història, que ja ho veieu que té un número, però us ho he deixat tal qual perquè ho veieu. La distòcia social era una malaltia que s'aplicava a una senyora que arribava a parir a un hospital i que algú deia, pues, o la visitadora familiar o qui fos, és que tenen els platos per fregar, o los niños van sucios al colegio, o no, el marido no sabemos dónde está. Doncs a aquesta senyora se li aplicava aquesta malaltia que se'n deia distòcia social i automàticament li retiraven la criatura. Amb ella li comunicaven que la criatura s'havia mort i automàticament ja teníem un nen per col·locar a qui tingués la cartera preparada. S'inventa encara un altre document important, que és el lligall d'avortament. Franco tenia una obsessió, primer per documentar-ho tot, però l'altra obsessió que tenia era que les dones no avortessin voluntàriament. O sigui, una dona embarassada podia ser maltractada i li podien prendre el fill i podien fer totes les avaluacions que us vulgueu imaginar, però no tenia dret a avortar. Llavors es crea la Llei de Registre Civil de 2016, diu que tota criatura que neix morta o mora abans de les 24 hores serà considerada fetus. I com a tal fetus, la família ni té dret a veure-la ni té dret a intervindre en l'enterrament. Més que res perquè no pugui falsejar doncs, el que ha passat i que sigui un avortament induït. Aquesta és la teoria. La contrateoria és que se'ns crea un forat negre de 24 hores en les que poden campar els seus anges i fer el que vulguin. Per tant, si tenim una noieta embarassada en una institució i tenim una senyora embarassada de coixins que van en paral·lel, doncs s'agafa la criatura de la nena i se li passa a la senyora que està embarassada de coixins, pareix amb totes les parafernàlies que us podeu imaginar, fins al punt que arribaven a portar-li compreses a la paperera, li posaven compreses brutes de sang, perquè si venia la família, doncs, que veiessin que no era real, que la que havia parit era aquella senyora, i per l'altre costat, clar, tot això ho portava tot entapat. Per tant, si era una nena de bona família que havia ido a estudiar a la ciutat, doncs tornava a estudiar i la criatura col·locava. Però si ens trobem en la situació que, per el que sigui, aquesta criatura moria, o el pare de la noia embarassada deia que es feia càrrec de la criatura, o el nòvio, si volia casar, teníem una senyora embarassada de coixins que necessitàvem una criatura. I per tant, jo en aquest punt sempre dic el mateix. No es tracta de que la víctima
fos ni pobra ni portera d'izquierdes, no. Qualsevol dona que podia arribar a parir a un bon hospital espanyol, que tenien una demanda de nadó perquè teníem una embarassada de 9 mesos i ens faltava una criatura, podia ser víctima de robatori de nadó. Per què? Per què us dic això? Pues perquè hi ha moltes dones normals, com qualsevol de nosaltres, que s'han trobat amb aquesta situació i que dius, per què a mi? Pues perquè en aquell moment hi havia una demanda. I com que hi havia una demanda, pues agafaven, feien el canvi de criatura i es quedaven trobades. La riuada és del Vallès del 62. No sé si no us han dit parlar, les riades del 62 va ser una trompa d'aigua que va baixar el 25 de setembre sobre les 2 de la matinada i hi ha uns 1.000 desapareguts. Bé, fixeu-vos en quina situació estaven i tot el que va passar. Hem aconseguit que la llei catalana, a les 16/2020, també les riades del Vallès i les nevades de Barcelona del 62 en formin part. Aquí van haver-hi uns 1.000 desapareguts. Van aparèixer cossos al mar, doncs, fins a València i més avall. Però va haver-hi un fotògraf que es va dedicar a fotografiar a totes les persones mortes. Per què? Doncs perquè fixeu-vos en quina situació estaven, el que s'havia de fer era córrer, enterrar-los, per tant el que van fer va ser forats al cementiri, van fer fosses, els embolicaven al llençol, se'ls posaven i tiraven calç perquè no, més que res, perquè no vinguessin malalties. Però els nens no els va fotografiar ningú. Van agafar nens, els van portar albergs, dels albergs no se sap on van anar, hi ha cartes de gent que demana doncs, des de León, des de Vitoria, jo quiero una niña bonita con el tal, con l'altre, jo quiero un niño moreno con los ojos castaños, i cada un demanava el que li convenia i li enviaven. Però a mi em va cridar molt, hi ha una associació que ho està portant ara, i a mi em va cridar molt l'atenció això, és a dir, a ningú se li va ocórrer fotografiar aquestes criatures? I em van contestar i em van dir no, per una raó molt senzilla. Era gent que vivia a les lleres dels rius, era barraquisme, eren gent emigrada. I per tant, a Franco, els gitanos, la gent pobra, l'únic que li feia era nosa. I per tant, poder agafar aquelles criatures i empaltar-les de nou en famílies de bien, els hi anava perfecte. Per tant, no hi ha ni una sola fotografia dels nens que van estar als albergs. Per això. Sí que hi ha nois i noies que saben que van ser adoptats de les riades del 62, però, com sempre, documentació nova, niño desconocido, i edat aproximada de 3 anys, 2 anys, i això és el màxim que es troba. I a Maternitat de Barcelona, jo aquest tema l'he estat investigant, i el que diuen, o sigui, el paper d'entrada diu procede de la calle. O sigui, no diuen d'on ve. O sigui, niño de 3 anys procede de la calle. Que al mes de setembre del 62 van haver-hi un munt de procedentes de la calle, que aquests són els que s'haurien d'investigar d'ofici, i vam aconseguir que la llei ho posi i això s'investigui d'ofici. Ja veurem si es farà. Bé, una altra cosa. Teníem la teoria de que quan alguna família preguntava més de la conta era ho hemos enterrado en el jardín o lo hemos quemado en el orden en el horno de l'hospital. A mi un jardín que em fa molta gràcia és el de Vall d'Hebron de Barcelona. Jo el busco i no el trobo. Ja, o sigui, però és una muntanya, veu on està aquest jardí, no? Bé, està enterrat en el jardín. I aquesta era la màxima, perquè clar, les famílies buscaven, no tenien entrada a cementiri, per tant, on estan, no l'hemos enterrado en el jardín. Bé, això és una exhumació real que es va fer el 2013 a València. Van entrar amb una pala excavadora, no van entrar arqueòlegs, van entrar amb una pala excavadora. Una fotografia que no és escabrosa perquè si ho veieu les restes humanes estan amb aquestes bosses que després les van tornar a posar i ho van tapar. Van trobar un trosset d'os que podia semblar que podia per l'abombament, per la forma, podia ser d'un crani d'un nadó. Van fer les proves d'ADN amb la mare
i va resultar que no ho era. Aquesta senyora va morir el 2018 sense saber si la seva filla està viva, està morta o en quines circumstàncies està. Es va fer un protocol el 2011 sobre com s'havien d'exhumar i no ha tornat a passar que hagin entrat en una excavadora. Però imagineu-vos quin poc respecte cap a les víctimes encara estem parlant d'avui en dia. La tercera etapa. La tercera etapa hem acabat amb la dictadura franquista, per tant, ja no podem parlar de repressió a la mare soltera. Hi ha un fet significatiu als anys 60, als finals dels 60, principis dels 70, en què comença a arribar a Espanya per regular la regla, les pastilles anticonceptives. Com a anticonceptius no es podien fer servir, però quan una noia anava, com feia molt de mal la regla, tenia... I què va passar? Doncs que per un costat ens vam començar a obrir, es vam modernitzar d'alguna manera, però per l'altre costat hi havia descens d'embarassos no desitjats, i per tant va començar a pujar aquesta demanda, sobretot al final del franquisme i quan vam estar al voltant del que va ser la llei de divorci. Perquè això d'anem a salvar el matrimoni d'una criatura, doncs hi va haver-hi un repunt molt important. Als finals dels 75, 76, 77 va haver-hi un repuntament molt important i després va haver-hi un repuntament també molt important, 80, 81, 82 i 83. Per tant, van ser dos punts que crec que també, o sigui, són importants tindre'ls presents amb aquest fet. A mi em va cridar molt l'atenció un noi de la Clínica del Pilar de Barcelona de l'any 83 que em diu que la seva mare el va registrar com a fill biològic en 52 anys. I jo li vaig dir, no pot ser. La teva mare t'ha registrat com a adoptat, que no neus, i em porta el certificat de naixement. I consta com a fill biològic d'una senyora primerenca de 52 anys. I jo vaig dir, això és un cas aïllat. I em vaig posar en contacte amb l'IDISCAT. I l'IDISCAT va començar l'any 75. Per tant, anterior a l'any 75 no hi ha dades. Però sí que n'hi ha a partir del 76. I resulta que és significatiu veure que l'any 76 hi ha 19 criatures de mares primerenques de més de 50 anys. El 77, 14. El 78, 14. El 79, 7. O sigui, fixeu-vos la quantitat de senyores primerenques que parien amb aquestes èpoques en les que encara no existia el que era la reproducció assistida. I fixeu-vos que a partir del 90, que és quan comencem amb la reproducció assistida, baixen. O sigui, ja a partir del 86, 87, comencen a baixar, comencen a descendre. Hi ha un altre fet que és important, que és que fins a l'any 90, tota clínica espanyola, fos pública o privada, estava regentada per una ordre religiosa. A partir del 90 és quan ja es canvia la llei i diu no, s'han de secularitzar els hospitals i sempre hi ha una direcció hospitalària i una gerència hospitalària. I a partir d'aquí baixen de cop les denúncies de robatoris de nadons. O sigui, estem parlant que des dels anys 50, perquè clar, tots els anteriors no poden denunciar perquè molts ja no són, llavors són els fills que ajuden els pares, o sigui, són germans que busquen, per dir-ho d'alguna manera. Però les mares que denuncien són a partir, mares, pares, a partir dels anys 58, 59, cap endavant. Hi ha unes 3.500 denúncies a nivell de tot Espanya. Denúncies, que no vol dir casos. Perquè denunciar en aquest país, suposo que ja ens n'hem donat compte tots que no serveix de res. Per tant, les famílies ha arribat un moment que diu que estan advocats per estar d'allò i que ens arxivin
per motius tan tontos com hay història clínica, pues será que se han equivocado y archivo, pues si no hay cuerpo, pues será que el médico no sabía que lo tenía que registrar, si obran una caixa mortuòria y está buida, se ha desintegrado. Hi ha un cas d'un nen nascut a l'any 93 a Bilbao que es fa l'exhumació el 2013 i el prestigiós Echevarría diu que el nen s'ha desintegrat. Ara tenim un cas molt significatiu de desintegració selectiva, que és que a Cádiz hi ha un cementiri, que és el cementiri de Sant José, que ha quedat el que és bastant cèntric a la ciutat. Llavors el que han fet és que l'estan desmantelant, portant tot en un altre, el de Sant Fernando, i aquella zona serà un parc, però han de treure tot el que hi ha prèviament. L'associació Sos Bebés Robados de Cádiz va aconseguir que la zona dels bebès, on estaven els bebès, es pogués exhumar. Hi havia 34 denúncies sobre una fossa en concret, que els bebès havien d'estar en aquella fossa. Exhumen i de les 34 caixes només n'hi havia 31. I 3 d'aquestes caixes estaven buides i les altres estaven plenes. Per tant, estem parlant d'un enterrament de 34 criatures en diferents anys, en faltaven 6. Jo això no sé com ho pot justificar la Echevarría. Jo li dic que és desintegració selectiva, perquè hi ha casos que es desintegren en caixa i tot, i en casos que no, que només s'ha desintegrat el nadó. O sigui, és molt espeluznant veure tot això, que l'estat espanyol no fa res. Fins a l'any 84 existeix el Patronat de Protecció a la Dona. Aquesta fotografia és de Peña Grande. Aquesta fotografia, fixeu-vos-hi, les nenes, aquestes nenes de la punta quina edat tenen, són nenes embarassades, o sigui... I això es tanca gràcies al suïcidi d'una nena de 15 anys que quan li diuen que li prenen el nadó es tira pel ull de l'escala i mora. Això va passar l'any 83. A partir d'aquí van haver-hi 2 incendis, també a Peña Grande. Segons les autoritats era perquè les internes fumaven i no tenien... tot el que us podeu imaginar, però finalment l'any 84 s'aconsegueix tancar aquell patronat que us he dit que s'havia creat l'any 52. O sigui, anem... Bé, la protecció d'home. La llei, la nova llei d'adopció, hi ha 2 lleis que ens impliquen molt. La primera llei és la de l'any 87, que diu que les adopcions deixen de ser privades i ha d'intervindre el Tribunal de Menors. Per tant, ja no tenim allò que me voy a la monja de curro i li compro la criatura, sinó que ja comencem aquí a tindre certa protecció a través de l'Estat. És quan se crea la DGAI aquí a Catalunya, o sigui, ja comencem a treballar que el nadó abandonat queda protegit d'alguna manera per l'Estat. I després hi ha una llei orgànica del 96 que diu que tota persona adoptada té dret a saber la seva filiació. Jo vaig acabar la investigació perquè vaig dir, oi, 2 punts importants. A partir del 90 no hi ha denúncies, hi ha molt poques denúncies. L'últim cas que jo havia estudiat era de Vall d'Hebron del 96 i posterior ja no trobava res. I per tant vaig dir, bueno, si a més a més l'adoptat ja té dret a saber la seva identitat biològica, doncs hemos acabado el problema. Doncs no. Avui en dia tenim persones caminant per aquí, per Tarragona, sense saber la seva identitat. Bé, el 26 de novembre de l'any 96, el Ministeri de Justícia va modificar, això és gràcies a una persona, nosaltres com a observatori, tenim un premi que li diem Llaç Groc, és el Premi Llaç Groc, perquè el color de les búsquedes internacionals és el color groc. I el 2020 li vam
2019, perdó, li vam entregar el premi amb un pediatre que és Garrido Lestache, gràcies, que em sortia un nom, Antonio Garrido Lestache. Aquest senyor va treballar a Maternitat de Madrid i ell deia, jo dejo, té 98 anys, jo dejava un niño a les 9 de la noche cuando él me iba a casa, bien, sano, perfecto, llegaba al día siguiente a las 9 de la mañana y la monja me decía que el niño había fallecido y estaba enterrado en el jardín. I clar, aquest home es va començar a desesperar i va dir, això d'alguna manera s'ha de regularitzar. Ell és de les primeres persones que denuncien, li van cremar el cotxe, va tindre que acabar amb protecció, bueno, no us podeu imaginar amb aquesta persona el que li han arribat a fer, però és un gran divulgador, tot i amb 98 anys, encara diu, jo lo puedo constatar que en España un corrobo de bebés porque me los han robado a mí, en el nido donde yo estaba como pediatra. Bé, i es canvia la fulla de registre civil. La fulla de registre civil, a partir de l'any 96, obliga a que la mare biològica quedi identificada amb huella dactilar d'aquests dos dits i que al nadó també se li prengui la huella dactilar. Per què? Doncs perquè als 6 mesos d'embaràs ja tenim la huella dactilar formada. I tot i que ens cremem el dit, ens passin les 50.000 coses que us podeu imaginar, es torna a reproduir i és la mateixa. És una de les coses del cos que serveix moltíssim per identificar-nos. Fins ara estem parlant d'una època en què l'ADN encara no estava, perquè avui en dia es fa una mostra d'ADN i ja està. Però la mostra aquella que fan del pouet, el pouet als 15 dies ha crescut, per tant aquella huella de pouet serveix mentre el bebè està al niu, però un cop el traieu del niu ja no. Doncs és tan fàcil com agafar la huella de la mare i del fill, aquest paper es talla per la meitat, se li dona una a la mare i l'altra es porta al registre civil. Jo vaig ser àvia el 2019, i ho vaig poder constatar perquè vaig dir jo vull que la meva neta li prengui la huella dactilar i em van dir que no, que Catalunya no ho aplica. Això sí, les fantes, les niños de los del de Madrid, de la infanta Elena, de la infanta Cristina, del Felipe, totes aquestes criatures ho tenen fet. Llavors, si no és important, són aquelles preguntes que no acabes d'entendre. Avui en dia podríem dir que amb una prova d'ADN ho tenim resolt. Per tant, tampoc ho veig tan vital, però l'any 96 ho era. Les conclusions, ja estic acabant, Vinga, estem a l'actualitat. Què estem fent? El primer de tot, hi ha una triple confluència que ens ajuden a que això no es pugui tornar a repetir. La primera és que les adopcions van ser privades fins a l'any 87, hi havia una figura que era la del partenònim, que vol dir que la fulla de registre civil no constava el nom de la mare i va estar vigent fins a l'any 99, i la llei de registre civil, aquesta que us he dit, del legajo d'aborto o el lligall d'avortament, que va estar vigents fins al 2011. Aquestes tres lleis, conjuntament, són les que permeten que avui en dia no hi puguin haver-hi robatori de nadons. Avui en dia una criatura neix morta i els pares tenen el dret a veure'l i enterrar-lo. I si ha respirat una sola vegada per ell mateix, tenen dret a inscriure'l al llibre de família, donar-li nom i enterrar-lo. Per tant, és molt difícil, o sigui, avui en dia, si passa, és perquè la mare biològica, doncs d'alguna manera, està venent el bebè. Això sí que pot passar, però sense intervenció de la mare directament no pot passar. Però sí que tenim, encara ens trobem amb problemàtiques importants, que és la llei de protecció de dades vigent impedeix accedir a arxius fins que han passat 50 anys. Després ens trobem la destrucció sistemàtica de la documentació per part d'ordres religioses o simplement es neguen a
entregar la documentació perquè, com els concordatos, com la Santa Sede, que en aquest moment en tenim quatre, les ordres religioses estan registrades al Vaticà, per tant, aleguen que són, que pertanyen a un estat estranger, per dir-ho d'alguna manera, i apliquen el dret internacional i diuen que no tenen per què donar. ¿Vale? El tancament de les institucions, la manca de rigor en els registres hospitalaris, perquè aquestes criatures no consten, i el pas del temps, o sigui, quan més endavant anem, més perdem la possibilitat de buscar, de trobar i de fer, però bé, ho estem treballant. La conclusió final és que a Espanya hi va haver desaparició forçada de nadons i usurpació de la identitat. Què vol dir usurpació de la identitat? Doncs que li han canviat la seva identitat per una altra. I la justícia té l'obligació d'admetre i de restaurar aquestes identitats alterades. Hem aconseguit també la llei catalana que les mares que van ser forçades a abandonar els nadons perquè eren mares solteres, aquí a Catalunya avui en dia poden demanar el retrobar-se amb els seus fills. I és el fill el que decideix si la veu o no. Però la mare és l'única comunitat autònoma d'Espanya que li dona dret a poder dir, a mi em van obligar perquè en l'època franquista jo no podia quedar amb el meu fill tot i volguent i ara el vull trobar. I Catalunya va, ja tenim dos retrobaments, a partir de la llei hem tingut dos retrobaments de dues mares solteres que, bueno, que van ser solteres al seu moment i que han volgut trobar amb aquestes criatures. Bé, les més de 2.000 denúncies, perquè cada associació diu un nombre, jo les calculo que deuen ser unes 3.500, però oficialment hi ha unes 2.000. A partir del 2008, vale, i les més de 500 a Catalunya, han de rebre una resposta diferent a l'arxiu massiu. A Sevilla, a l'any 2014, els hi van arxivar 134 denúncies en un sol dia. O sigui, hi ha coses que dius, els tenien allà sobre la taula i van començar a arxivar, motius inverossímils, eh? Aquests són els casos de Tarragona, els més recents que estem investigant. Fixeu-vos que el primer és del 15 d'octubre del 57, i l'últim és del 6 de l'11 del 83. Els hospitals, si us els podeu imaginar, no cal que us els digui, perquè l'any 57 aquí a Tarragona no n'hi havia gaires i l'any 83 tampoc no n'hi havia gaires. Per tant, aquests són els casos amb els que ara estem treballant. D'aquestes criatures n'hi ha 9, en concret, que no tenen entrada a cementiri. I d'aquests 9 n'hi ha 4 que no tenen ni lligat d'avortament ni entrada a cementiri. En un cas de l'any 76, la criatura neix morta i a la fulla de part de la mare posa passa a lactància artificial. En un altre cas de l'any 83, el metge declara davant del jutge que cuando este niño había nacido muerto, como no sabía qué hacer con el cadáver, lo tiró a la basura. I el jutge arxiva, en un cas com l'altre, perquè clar, si no hi ha cos, no hi ha llegats d'avortament, per tant l'hospital no fa el que té que fer, no hi ha entrada a cementiri, o sigui, estem davant de persones desaparegudes. I per l'altre costat tenim aquestes mares majors de 50 anys que registraven fills com a mares primerenques. Per ADN, perquè clar, tot això no hi havia ADN, però avui en dia es pot contestar per ADN si una mare és la mare o no és la mare. Estem amb la llei catalana de desaparició forçada de menors. Nosaltres com a observatori la considerem una llei preciosa, adelantadíssima, i ojalà Espanya la copiés. O sigui, és una llei autonòmica, per tant podem fer el que podem fer. El primer que ens vam fer des d'Espanya va ser tindre un any al Constitucional, perquè a veure si no la podien tirar en cladera, ha sigut que no, per tant ara estem pendents de poder fer el reglament i de poder tirar aquesta llei endavant i que funcioni, però ja us dic, de moment ja hi ha hagut amb aquesta llei dos retrobaments de mares solteres.
Bé, qui sou vosaltres? L'Observatori som una entitat estranya que el que fem és divulgar, o sigui, aportar una veu acadèmica i científica per buscar una solució a tot el que planteja aquest tema de la desaparició forçada de menors tant a l'Estat espanyol com a Catalunya. Tenim 15 associacions de víctimes en conveni amb nosaltres, tenim conveni en diferents universitats, tenim banc d'ADN propi amb la Universitat de Barcelona, el Clínic, estem treballant amb una institució internacional de psicòlegs per poder saber doncs, tot això, el patiment que està portant a les famílies i als fills, perquè clar, imagineu-vos tindre una identitat que no és la vostra, que heu pogut contestar per ADN, que no sou fills dels pares que us costen el llibre de família, i clar, jo quan parlo amb un noi o amb una noia, que diu, és que a mi em van comprar. És que per mi van pagar 2,5 milions de pessetes l'any 85. És que tinc les factures a casa, perquè clar, ho justificaven de factures per cuidar a la nena aquesta que estava embarassada, per no sé què, o per treure la prostituta que no s'estés prostituint mentre estava embarassada del seu fill. O sigui, unes coses que quan les analises papers en mà, dius que això sembla de novel·la negra. O sigui, sembla de ciència ficció i de novel·la negra. Doncs no, és actual i estem lluitant i ho estem treballant, però ja veieu que queden flecos, que perquè no donem per tot, perquè fem el que podem i fins allà on podem. O sigui que, no sé, si teniu alguna pregunta, us ha quedat algun dubte? És que us quedeu, ho sé que és, i el llibre ja, o sigui, jo sempre dic que no es pot llegir abans de dormir. Penseu que a Argentina són 500 casos, que ells fa més de 20 anys que tenen banc d'ADN nacional, aquí no hi ha manera de fer-lo. El model argentí és una còpia del que va fer Espanya, realment, però ells hi han trobat a la meitat, o sigui, ja van per uns 200 i alguna cosa de retrobats de 500. Nosaltres estem parlant de 300.000 i Espanya continua dient que aquí no ha passat, que és un patró del cas que s'ho inventen, que clar, si tens que anar amb dades reals de dir, escolti, aquest nen està viu i aquí té el certificat de defunció, què fem amb això? O sigui, aquesta senyora diu que parir, i no, perquè miri, veu, per ADN no som mare i fill. O sigui, avui, clar, qui s'havia de pensar, tots aquests que feien aquests negocis, als anys 70, que tindríem una prova tan potent avui en dia com l'ADN, és que no s'ho podien imaginar. Però gràcies a Déu, doncs la tenim, o gràcies a la ciència, la tenim, i per tant, doncs s'ha de continuar treballant amb aquest tema. No teniu cap pregunta, ningú? Sí, per França s'ha parlat molt d'això. Hi ha hagut documentaris de nens que se poden donar els pares o donar els pares i van passar i van explicar la dificultat que van tenir per poder arribar a saber que no com van saber. I una altra també, un documentari també, una família que va donar l'autònia de cop violent, no van posar al cintí, a l'Andreu, però van pensar, no sé, coix que hi ha hagut. Els hi donaven amb una nina dins, amb pedres, s'han arribat a trobar pedres, nines... El pare que hi ha fet una nina i que ja no hi ha fet la filla, doncs ell mateix, aquell comentari va passar a casa, li va parlar molt a una cosa. Aquí a Espanya també ha passat, els hi donaven la caixeta i els hi deien, o sigui, els hi posaven claus i els hi deien «Vai al cementerio que el enterrador tal l'està esperando en la puerta para enterrar». I clar, aquell senyor veia com posava la caixeta, però tant se quedava tranquil. La França se va saber també perquè el llibre de Lluís de Chacón, que és un llibre, almenys jo, per llegir que fa 15 anys, i va ser una cosa molt, molt estranya, perquè això
perquè... No, però bueno, realment el part anònim s'inventa a França. O sigui, les germanes de Caritat de Sant Vicente de Paúl parteixen de França i venen cap a Espanya i porten la modalitat de part anònim. França té que tindre casos, com Itàlia. O sigui, el que està clar és Sud-amèrica. A tots els països hi ha casos, a totes les dictadures hi ha hagut casos, i Irlanda, Anglaterra, o sigui, ara està sortint a Noruega, o sigui, allà on hi ha hagut l'Església Catòlica, a darrere hi és com a pederàstria, o sigui, tots els capellans eren pederastres, no, però que ho era, ho era. Doncs aquí passa el mateix, totes les monges eren males persones, no, però la que ho era feia negoci. No sé si és exacte, però vam dir a França que la monja que es cuidava justament amb la Deco, sí, pues, havia d'anar a tenir un procés de revista i va trobar idea de morir al moment que el procés de morir. Bueno, això hi ha un documental sobre sí, aquest tema, sí, aquesta és la Maria López Balbuena. He llegit o he vist... Tenia 84 anys, que tenia 84 anys. Li van obrir el procés, és el cas de la Inés Madrigal, es va obrir el cas de la Inés Madrigal. En aquell mateix hospital d'ella hi ha un cas que a mi em va cridar molt l'atenció quan el vaig investigar. Una noia nascuda al març de l'any 58. Aquesta nena oficialment neix a casa seva el 12 de març de l'any 58. Bé, amb una discussió calorada mare i filla, la mare diu, con el dinero que le costaste a tu padre con lo mal que nos ha salido. I ella, com que estava enfrescada discutint amb la seva mare, no se'n va donar compte, però la filla diu, la iaia que ha dit. Allò que... I clar, era quan estava sortint tot el tema dels narcotraficants i tot això. I la neta, no se li ocorre res més que agafar el raspall de dents de la iaia i quatre cabells, el que va trobar, i s'ho posa. I fa la prova de DNA i va sortir que no era la mare. Bé, nascuda a casa. Bé, l'agafa la filla i diu, bueno, mira, mama, t'hem fet una prova de DNA, no ets la meva mare, per tant, m'expliques a veure què va passar. I llavors la senyora s'explica. Aquesta senyora tenia una incompatibilitat de l'RH amb el marit. I quan tenien una criatura se'ls moria. Se'ls havia mort 3 o 4 i, per tant, aquesta senyora arriba a parir a Santa Cristina de Madrid el dia 3 de març del 58. I neix la nena, se'ls mora i automàticament què fa? S'enregistra la mort i entra en el cementerio de la Almudena de Madrid com a cadàver procedente de Santa Cristina de Madrid, o sigui, tota la documentació correcte, perquè la nena neix, la nena mor abans de les 24 hores i la nena s'entra com a feto de la senyora tal. Bé, i el mateix dia neix a l'habitant d'una altra habitació una nena d'una senyora que no la volia, era mare soltera i no se la volia quedar, i la monja tiqui-tiqui-tiqui cap a l'altra habitació i diu, bueno, si ho arreglem, doncs us la podeu endur. Total, que ho van arreglar. I llavors se'n va anar cap a casa, va anar al metge que la monja li va enviar i aquesta senyora va parir. El dia 3 de març una nena que es va morir i el dia 12 de març una nena viva. Doncs va ser la jutge, perquè de quan els jutges treballen, o sigui, n'hi ha que sí que treballen, que va dir llibres de part. Bé, qui va parir, qui es va endur criu, qui no se'l va endur. Clar, van trobar 3 mares que no se l'havien endut, diu, vinga, proves d'ADN, van fer com a prova d'ADN i amb això va poder saber la veritat. Però el registre civil es va registrar un avortament el dia 3 i un naixement de la mateixa mare el dia 12. I això a Espanya, o sigui, pagant Sant Pere Canta, aquella frase que fem de pagant Sant Pere Canta, doncs... És molt dur, però és així. Que actualment no pot passar, jo posaria la mà al foc de que no. O sigui, tal com està ara, jo crec que no pot passar actualment. La gent no pregunta.
cites o els casos que arriben a l'observatori, com comença? O sigui, és la persona que té una sospita? Per on comença tot plegat? Bé, pot ser que hi hagi sempre hi ha una tieta ben intencionada a totes les famílies que acaba dient tu no ets nostra, és, pot ser una manera. L'altra és perquè acabes veient que no t'assembles a la família, hi ha un àlbum que diu és que jo no m'assemblo amb aquesta família, tots som morenos i jo tinc el cabell pel roig, per exemple, doncs clar, van veient coses. Llavors, avui en dia, jo estic parlant ara dels fills, eh? Quan tenen una sospita, doncs el que solen fer és agafar una mostra d'ADN o alguns parlen directament amb els pares. El tema que a Espanya va sortir per dos nois, un és l'Antonio Barroso, que ha sortit moltíssim per televisió, que són els que van crear l'associació Anadir. Aquests nois, el 2010, sempre anaven dos amiguets, dos nois, un es diu José Luis i l'altre es diu Antonio, i amb els pares cada any anaven a Saragossa a veure unes monjites. I bueno, anaven al Pilar i a veure les monjites i tal. Bé, el pare del José Luis, quan s'estava morint, quan són els dos com a biològics, l'agafa i li diu, mira, jo no vull morir amb aquest càrrec de consciència, que sàpigues que no ets fill meu, i a l'Antonio tampoc. I quan íbamos a Zaragoza, íbamos a pagar a la monjita el plazo. O sigui, com si fos una hipoteca. Aquests dos nois van ser els que van crear l'associació a la Diet, van començar a investigar el que no es podeu arribar a imaginar i es van trobar que no hi ha cap documentació que els vinculi amb la mare biològica. Però el que han arribat a lluitar no us ho podeu imaginar. Llavors, clar, quan una persona té la sospita de que pot ser que no sigui d'aquella família i realment ho vol averiguar, doncs potser és una prova d'ADN. Quan parlem de les mares, totes tenen unes coincidències. Les dormien, no les deixaven bé el cadàver, perquè quan un nen moria de veritat, els hi ensenyaven. No hi havia problemes, s'havia mort, l'ensenyaven i li sol i ha mort. Pues, però clar, quan comencem, que no li ensenyaven, que les mares les dormien, que les tenien dormides tres dies seguits. O sigui, hi ha una sèrie d'engranatges que fan que aquestes mares acabin sospitant. Pues jo vaig tindre una criatura l'any 70 que em van comunicar que s'havia mort. Molt bé, què té que fer aquesta mare? Però el primer de tot, anar-se al registre civil i demanar el lligall d'avortament d'aquella criatura. Si hi ha lligall d'avortament, hi haurà ordre d'enterrament. Llavors, amb aquesta ordre d'enterrament, se'n va al cementiri i diu, escolti, vostès tenen enterrat un feto, mirant el llibre, i diuen, sí, a tal fossa, a tal posició. Per tant, clar, si es pot exhumar, es pot comprovar si és veritat, però ja estem parlant de que, com a mínim, hi ha documentació. Quan una mare arriba al registre civil i diu jo vaig tindre una criatura a l'hospital tal dia i em va néixer mort o se'm va morir abans de les 24 hores. I el registre civil diu aquí no hi ha res. I estem davant d'un aquí no hi ha res. Per tant, estem davant ja d'un desaparegut. Tot i amb això, podria ser que el jutge del registre civil aquell dia no ho anotés, se'n va al cementiri de la ciutat a comprovar si el llibre d'enterrament existeix. I si no està enregistrat ni està enterrat, viu o mort, perquè jo sempre dic el mateix, o sigui, podria ser que hagués mort, però amb el camí des de l'hospital fins al cementiri s'ha perdut. Aquí a Tarragona, ara vaig explicar una cosa d'aquest, perquè veieu complicat que ens ho posen. Vam demanar una visita en salut per poder estudiar aquests casos, aquests nou casos que us dic, que no hi són. Em van demanar l'autorització de les mares, em van demanar, perquè no us podeu imaginar, tot el que em van demanar. En tot això era anterior a la llei catalana, o és que no hi ha cap llei, i quan vam tindre la llei, els hi vam portar la llei. I llavors ens van aplicar la llei de protecció de dades d'Espanya i ens van dir que no ens ho donaven. Jo amb aquella persona li vaig dir, perdoni, em vaig desconnectar perquè ja per mi era en l'època de la pandèmia i li vaig dir, miri, no li diré el que estic pensant de vostè en aquell moment, em vaig a desconnectar. Però tinc molt clar que m'ha demanat totes les dades, que vostè és coneixedor de totes les dades i que m'està aplicant una llei de protecció de dades per no donar-me-la. Què m'està amagant?
i li vaig dir tal qual, li vaig agafar i vaig penjar. No li he tornat a parlar mai més, eh? O sigui, no els hem tornat a veure. Però jo tinc clar que aquell senyor va trobar algú que quan ho va trobar va dir això, no, no, esto no lo doy. Protecció de dades. La llei de protecció de dades és una màquina de què vol, tapa tot. És una alfombra màgica. Sí. Bueno, no sé, alguna pregunta més? Bé, jo, com he dit a l'hora de començar, moltes gràcies, Neus, per tot, de veritat. Ara hi ha molts més actes, no s'acaben aquí ni molt menys, ni el 9 de juny, ni el 10, després el dijous 1 de setembre, tornarem a començar, no, Jordi? I concretament, el dia 29 de setembre, projectarem a l'antiga audiència el retratista, que és un documental fet per Sergi Bernal explicant la història de l'Antoni Benages, fill de Montroig del Camp, i entorn d'aquesta figura tan important de mestre compromès que se'n va anar a la província de Burgos i que va perdre allà la vida per voler ser un gran mestre i un gran pedagog, doncs farem un homenatge als mestres de la República. Començarem amb aquest documental i després el Port també farà una sèrie d'actes i suposem que s'estrenarà una obra de teatre sobre el tema. Hi haurà un documental ben aviat del mateix productor del Carràs, del Tono Foguera, i finalment també tindrem una conferència que es titula 1939, l'exili del Magisteri a Catalunya, de Salomó Marquès, que també porta una tasca consistent i que no defalleix, perquè és un senyor ja molt gran que no para de fer difusió de tot aquest moviment de mestres que hi va haver durant la República i que van ser tots depurats o liquidats, una de les dues. Per tant, us convidem després de les vacances a retrobar-nos en tot aquest homenatge que volem fer als mestres republicans. I altre cop, moltes gràcies a tots i moltes gràcies a la Junta. Moltes gràcies a tots per venir.